Les dades facilitades per Càritas Diocesana de Terrassa revelen que la desigualtat és una ferida que no cicatritza. Durant el 2018, l'entitat ha atès 11.197 llars que integren 30.809 persones. La memòria de l'any anterior, 2017, recollia unes xifres una mica més altes, més de 12.600 llars i 36.500 persones ateses. Malgrat el petit descens, l'entitat afirma que la crisi no només no ha acabat, sinó que la pobresa i la desigualtat s'han cronificat. Càritas detecta un augment de més del 17% de les persones que, malgrat estar treballant, necessiten ajuda. Aquesta dada demostra, diuen, que tenir una feina no és garantia de poder desenvolupar una vida digna. Més de la meitat de les llars ateses tenen infants al seu càrrec i els problemes d'habitatge per no poder pagar la hipoteca o el lloguer han crescut respecte al 2017 uns 10 punts. Les famílies monoparentals amb fills al seu càrrec que necessiten ajuda representen ja gairebé el 27% dels casos. Càritas també destaca que gràcies al compromís de socis, donants i voluntaris s'han pogut atendre totes les persones que estan integrades en els 275 projectes d'ajuda que desenvolupen. Així, per exemple, s'han recollit més de 117.000 quilos de roba solidària i han ajudat a 878 persones a adquirir habilitats i coneixements per incorporar-se al món laboral. D'aquestes, 26 han aconseguit un contracte a través de l'empresa d'inserció de l'entitat coneguda com a PASOMI.